Sí, has aconseguit que parlin amb
Mira este que grande. Mara meva. Yo me voy a comprar, me voy a hacer igual.
Vale, pues ahí. Quina hora és? M'heu despertat. Crec que m'he dormit. A veure, Jan, ja fa dies que parlem del pregó i de la festa major, No em facis quedar malament. Jo? Però si porto un any sense sortir de la rectoria, no sabia ni que era festa major. Van dir que celebrava els 40 anys de l'Esplai i que feies el pregó. Vale. Jo ho intento. Què us sembla, per feina o no? Sí, jo ho intento. A veure què fem. Escolta, raro no. El que passa que tu i jo som els més grans i som boomers. Boomers! No sé, aquell noi d'allà m'ha dit que érem boomers perquè som una mica carcos i això. Oh! Li faltaria més anar a la biblioteca d'aquesta noia. Però, a veure, qui sou vosaltres? Som els personatges de colònies. Cada any acompanyem els nens i nenes de colònies i vivim totes les aventures amb ells. Personatges? Va, no em facis riure. Però no són els monitors que acompanyen els nens.
felicitats al centre d'esplai Sant Esteve.
Vamos!